Generalitat vam decidir utilitzar l'esport, el rugbi i el futbol en aquest cas, per tal de vehicular cap a la societat catalana el que és la nostra identitat i la nostra llengua. Per tal de permetre als supòrters de l'USAP, dels Dragons Catalans i del Barça aquí a Catalunya Nord, aprofundir en la seva llengua i en la seva identitat. De fet, és una campanya que s'emmarca amb la campanya iniciada ja l'any passat per la Generalitat a les maternitats. La campanya que, com recordareu, tenia l'objectiu d'adreçar-se als pares que havien tingut un nadó per tal de presentar la catalanitat, la llengua catalana, la cultura catalana a la societat nord-catalana. Doncs aquí hem fet un pas diferent, però un pas també molt important. Però també sabem que els supòrters molt sovint necessiten, volen més, no tenen prou encara, no tenen prou elements encara de coneixement de la nostra llengua i la nostra identitat. D'aquí aquest fulletó. Un fulletó que es diu així, Petita guia del supòrter català, és alhora ambiciós i modest, i com veieu, doncs, hi són aquí els catalans, no cal que us expliqui d'on surt aquest lema, que coneixeu prou bé. Hi ha una campanya que té dos moments. En una primera fase, els tres clubs, l'USAP, el Barça i els Dragons Catalans, repartiran el document, els 28.000 exemplars d'aquest fulletó que s'han editat, entre els seus supòrters, concretament durant els matxs que disputaran l'USAP i els Dragons Catalans el proper dissabte, dia 27 de març. Evidentment, el Futbol Club Barcelona el farà arribar també als seus associats aquí a la Catalunya Nord. Es tracta d'un llibret de 36 pàgines, íntegrament bilingüe. Cal dir també que aquesta campanya es completa amb un jingle creat pel músic i escriptor Gerard Jaquet a partir d'aquesta melodia, d'aquesta cançoneta que coneixeu prou bé. I són aquí els catalans. Si voleu, els podem escoltar les 4 versions que s'escoltaran d'aquest jingle, en primícia mundial. I són aquí els catalans. Aquesta és la versió rock. I són aquí els catalans. Aquestes 4 versions, ja està més curt, vull dir, aquestes 4 versions, versió banda, versió rock, versió més tradicional, no vaig dir així, i una quarta que no recordo, però és una quarta versió, doncs estaran a disposició dels clubs perquè puguin, diguem-ne, posar-la en el moment que hi hagi un assaig, el moment que consideren oportú.